On diu que m'he de sentar? Aquí? Coita, tu quina butaca. Nyam. Oh, però si està bé, prou. Aquests bordegassos que sempre m'estan dient Xisquet, què nevarà? Xisquet, quan nevarà? Xisquet, nevarà molt? M'atabalen, home, m'atabalen. La gent de bosc, la gent de muntanya, ja ho sabem quin temps farà. Què hem de venir a demanar? Nosaltres, això ho sabem ja primers d'any. I què voleu que us ho expliqui? Com ho sabem? És fàcil. Mireu, vosaltres agafeu del dia 1 al dia 12 de gener, cada dia, i us apunteu. Dia 1, al matí, quin temps fa? Fa sol, fa sol. A la tarda, neve, neve. Dia 2, el mateix, dia 3, i així fins al dia 12. I cada dia és un mes de l'any. El dia 1, el temps que farà el gener. El dia 2, el temps que farà el febrer. El dia 10, el temps que farà l'octubre. Què us penseu? Que aquesta nevada que hi ha aquí darrere no la sabíem? És clar que la sabíem. Jo ja ho sé, el temps que farà, Que us penseu que no ho sé? Oi, és clar que ho sé, però no us ho diré cap. És clar, home, és així de fàcil. Ara, que és clar, a veure, si això ho feu, jo què sé, allà a la vora de la mar, a Barcelona o a aquests puestos, no sabreu el temps que fa aquí. Sabreu el temps que farà allà, per això, per saber el temps que farà aquí, i si podeu pujar a esquiar, heu de venir aquí. És així de fàcil. Nosaltres ja ho sabem el temps que farà. Sí. Què voleu, que aneu per la Puríssima? Doncs au, farem nevar per la Puríssima, home, no hi patiu per això. Bueno, no hi ha res més. Doncs sabeu què? Me'n vaig a fer un gotet, que si no se mos farà l'hora de dinar i encara no haurem fet el vermut. Au! Si ho ve,